sol i enlluerna la meva ciutat. Des de Sant Llorenç fins Montserrat els núvols marxen volant i tanco els ulls. Imagino que estic trepitjant alguna cala de l'Empordà i aquest somni no pot despertar. I demà, pujant la mola, el temps canviarà, un bon ruixat ens tocarà. Tu com ho veus? A mi no em fa res mullar-me els peus i no hi ha cap prova, cap paper escrit, però jo porto ben endins i canto pel meu petit i gran país. Es fa tard, la vida és curta, és millor que burlar fora de la ciutat, entre paisatges castellers.